emocionant i un moviment imparable. Per tant, celebrar que hi hagin centres formatius del nostre districte que també introdueixin en les seves accions lectives docents de forma habitual la formació en igualtat de gènere i que ho facin d'una manera tan plàstica, tan estètica i tan horitzontal com la que heu fet vosaltres amb la Maria i jo ja les he vist actuar i per tant amb totes les ganes i la passió que li poseu i sobretot us ho deia l'altre dia, perquè petites coses com aquestes transformen la realitat i ens fan tornar conscients que el món serà feminista o no serà, el món sense les dones no serà i que és el nostre moment, és el nostre temps, que som les hereves de totes aquelles que han lluitat, ja sigui per aconseguir el vot, els moviments sufragistes, però també jo reivindico molt el món del treball i el món laboral i com també la tasca invisible de les dones sindicalistes que van posar fa molt temps a la Brown, a moltes fàbriques, la necessitat de la igualtat de drets també per les dones treballadores. Tot això ha permès que ahir vam tenir la jornada de lluita que vam tenir i tot això ha permès que ens normalitzi en molts espais de la nostra vida quotidiana que comencem a parlar en veu alta sobre micromasclisme, sobre masclisme i que reivindiquem que aquest ha de ser un món lliure de discriminació sexista. Per tant, gràcies per portar-ho a l'espai públic, per fer-ho visible i espero que aquesta experiència també en gaudiu i que la reproduïm en molts altres espais. Gràcies en nom de tot l'equip de govern de Nou Barris. I us deixem amb Diaguat.